Clínica Dental Río. Una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Río y sonríele a la vida. L'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric Llorca, ha confirmat que aquest any 2021 es continuarà ampliant la plantilla de la policia local, concretament en dues places més. Anirem aquest any, incorporarem dues places més, i mica en mica el que farem és, per una banda, doncs anar eh, substituint la gent que es jubila anticipadament, i també la intenció és anar augmentant la plantilla perquè tinguem una narració més... Eh, eh, major de la que tenim en l'actualitat. Ho ha dit en la presentació dels tres nous agents en pràctiques que han superat les proves d'accés a la plantilla. Aquests tres, tres policies, que dos són homes i una dona, aquestes tres incorporacions pues, el que tenen com a objectiu és anar reforçant la plantilla de la policia, que, com sabem, pues, ha tingut algunes jubilacions anticipades i que nosaltres anem cobrint amb un missatge clar que els ha volgut transmetre. Que espero que doncs, desenvolupin la seva tasca amb professionalitat i tenim present doncs, que és un cos que està al servei del ciutadà per resoldre els problemes que puguin tenir i per ajudar en les circumstàncies que es puguin produir. Els tres nous agents hauran de superar el curs a l'escola de policia per consolidar la plaça d'agent de policia local de la nostra ciutat.